El perfil és romànic català i d'allà surt aquest llibre que es diu Amb ulls de romànic, que a més ens fa molta il·lusió parlar-ne aquí al Via 15, perquè el seu autor, o el pare de la criatura, vaja, és el nostre company Joan Pau Vinarejos. Què tal, Joan Pau, com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per venir al Via 15. A vosaltres per convidar-me. Periodista d'aquesta casa, fa moltíssimes coses i com a afició té aquest gust pel romànic. Ja el coneixem pel perfil de Twitter i ara el tenim amb aquest llibre, que a més està funcionant molt bé, em consta. Estarà molt bé, la veritat, per la meva sorpresa. Que està sent el segon en no ficció a Catalunya. Doncs sí, m'ho deia avui l'editora i encara estic una mica amb el cap als núvols, que estava en segon lloc en no ficció en català, per sota del doctor Manuel Sanz Segarra, aquest doctor que parla de les experiències entre la vida i la mort. Per tant, els temes tampoc estan tan lluny, en el fons. Era inevitable que tinguéssim la versió offline, per dir-ho així, del romànic català? No sé si era inevitable, perquè de fet no va ser idea meva, va ser, feliçment, podríem dir, una proposta de la pròpia editorial, la Rosa dels Vents, de la gent de Penguin, a qui estic immensament agraïts, que m'hi van fer pensar, la veritat. Jo en cap moment tenia la pretensió que @romàniccatalà, que podeu trobar a totes les xarxes socials, pogués tenir forma de llibre, però realment ells m'ho van proposar. Escolta, nosaltres li veiem una sortida, això, que pugui ser un llibre, a més, regalable fins a cert punt, que sigui un llibre que sigui maco, que tingui il·lustracions. Dic, doncs vinga, endavant les atxes. I així ha sigut, que aquest projecte s'ha convertit en aquest llibre que m'està rebent tan bon feedback. A més, edició maca, dius, i jo ho reivindico també el tema de la tapa dura, per favor, tapa dura, llibres que s'aguantin, que puguis recolzar-te, que tinguin presència, recuperem la tapa dura. I tant, i tant. La primera línia ja, Joan Pau, aquest llibre no l'ha escrit un historiador ni un investigador. Al darrere no hi ha cap acadèmic ni cap professor. Ja t'estàs allà una mica cobrint les espatlles. Cobrint les espatlles per si ofereixes alguna sensibilitat als experts, que tu n'ets, d'expert, però bé. No, ben bé, jo em faig dir divulgador perquè és el que soc, jo soc periodista i tinc un enorme respecte per qui és acadèmic, historiador, i de fet els intento consultar constantment i per mi són una font de coneixement. Crec que les dues coses són necessàries i han d'anar de la mà. Però sí, vaig veure necessari fer això que els Manel en una cançó diuen captatio benevolentia, allò de demanar perdó preventivament al principi, i en aquest cas penitència prèvia, n'he fet una mica la traducció medieval, dient bàsicament això, aclarint que soc un periodista, que m'apassiona l'art des de sempre, que m'apassiona el romànic i que, tot i no ser expert, doncs veient el resultat que ha tingut el projecte a les xarxes socials, m'he animat i he tingut aquesta petita gosadia de transformar-ho en un llibre. Els que hem estudiat història de l'art o a l'escola, quan ens tocava fer el romànic, em perdonaràs, però una mica era l'art més avorridot. Per l'estil, tot era molt pla, tot era més avorrit, a més estava tot a mitges, perquè òbviament són pintures més antigues. Li agafem carinyo, no, amb aquest llibre? Sí, jo espero que els que teníeu mal record d'aquella cara del Crist de Taüll, ostres, ara ens toca el romànic, quin pal! És que realment són cares de pal, i jo no ho nego pas en el llibre, dic que els personatges tenen aquesta cara inexpressiva que per mi forma part de l'encant del romànic, perquè per una banda les cares són rectilínies, són molt frontals, i en canvi, per exemple, a molts màrtirs els estan fent tota mena de malvestats. Per tant, hi ha una tensió molt estranya entre coses molt salvatges que passen, o molt majestàtiques, o molt esplendoroses, i en canvi aquestes expressions neutrals intento explicar en el llibre perquè, i sobretot, treure-li els colors, per dir-ho d'alguna manera, al romànic i desempolsegar-ho de molts clixés molt injustos que també rep l'edat mitjana en general, que si és un art molt auster, molt rural. Bé, això és veritat a mitges. Podem rescatar, per exemple, la pintura, que en el cas de Catalunya tenim segurament la millor reserva pictòrica de tot el món d'aquest art, que és fascinant, amb aquests colors saturats, amb aquesta línia gruixuda, i tant ho és que ha inspirat artistes moderns de la talla de Picasso, de Miró, de Picabia. Potser perquè després va venir el Renaixement, va venir el Barroc, i òbviament per contrast ens sembla una mica més senzilla. Sí, ho podem veure naïf, primitiu, però això paradoxalment també connecta amb les experiències de l'art modern o fins i tot amb el disseny gràfic, amb la publicitat, que més que una visió molt versemblant de la realitat, el que busca és fer logotips, fer missatges que siguin molt directes, molt persuasius. Doncs bé, i això ja estava inventat fa 1000 anys, en aquest cas a través de la propaganda religiosa. Per a aquestes persones que potser ens estiguin dient un llibre sobre romànic, en sèrio, què hi trobaran aquí, en aquest Amb ulls de romànic? Doncs m'agrada dir coses que no és aquest llibre. Per exemple, no és un llibre acadèmic, això ja ho hem aclarit, amb aquesta penitència prèvia. Tampoc és una guia geogràfica, no ho agafem ara per dir, mira, anem amb els crius i agafem el llibre. No és ben bé això. És un assaig per tots els públics. És un assaig introductori que intenta ser literàriament senzill però atractiu i que d'alguna manera està estructurat
a la semblança de la vida humana. Començo parlant del naixement, de la creació, i acabo dels últims capítols més aviat de parlar de la mort, aquestes similituds del romànic amb el gore o amb el true crime, i amb les connexions del romànic amb l'art modern. Per tant, és un viatge que jo intento portar de la mà als lectors amb títols que fins i tot podrien recordar títols de conte, perquè cada capítol té un nom, somiar, ballar, estimar, temps de pencar, espai per respirar, són títols que intenten ser evocadors i, home, tenir una mica... Mort qui t'ha mort, aquesta fórmula. Recordem que els andorrans parlaven amb els morts fins als anys 90, perquè hi havia aquesta fórmula jurídica de preguntar-li al cadàver mort qui t'ha mort 3 vegades i un cop no contestava, aleshores es podia aixecar el cadàver. D'aquí ve la famosa cançó que s'ha utilitzat moltes vegades i que jo també he utilitzat com a títol d'un dels capítols del llibre. Estem parlant de religiós, per això no sé si, ja sabem que és un tema allò que a vegades desperta sensibilitats, t'has hagut de posar algun límit a l'hora de fer les teves anàlisis o els teus comentaris en aquest assaig? Tenia una certa reticència al principi, hi havia gent que em deia compte, si vas per aquí, que hi ha gent que es pot ofendre. Tinc la sort que a dia d'avui toco fusta, no he tingut problemes amb això i ho atribueixo a que, escolta'm, els lectors són intel·ligents. Jo crec que en el cas de Arroba Romànic Català s'han adonat que hi ha nivells de lectura diferents i que això parteix d'una voluntat divulgativa i que hi ha molt carinyo pel romànic i molt afecte, que jo l'he mamat familiarment, me'l conec moltíssim i sempre dic una mica de broma que de petits el que més ens agradava era riure'ns dels nostres avis i imitar-los i totes aquestes coses que fem. A mi em passa una cosa semblant amb les coses que m'apassionen, que m'encanta donar-los la volta. Per això m'agrada també molt com aquesta portada que han fet els companys de Rosa dels Vents, on al mateix Crist de Taüll se li dona la volta i té aquesta imatge simètrica. Pots agafar el llibre i posar-lo des de diferents cantons, que si ja té una mirada que et mira des de tot arreu, com la Gioconda, el Crist de Taüll, doncs amb aquest llibre encara es posa més de manifest. Per cert, el deixarem aquí, perquè realment el que deies que ens observi, perquè tu parles molt dels ulls, aquí, del Crist de Taüll, també, que podria ser com l'emblema, per dir-ho així, que parlàvem d'icones d'aquest art. El romànic és ple d'ulls, a les cares i fins i tot a les mans dels àngels, per tot arreu, ulls que ens miren. Però hi ha qui pensi, però per això ens hem d'anar al Pirineu, no? I nosaltres estem fent un programa de la regió metropolitana. Aquí també en tenim, de romànic? Doncs sí, aquest pot ser un plot twist per molta gent. El romànic és el... No, també aquí. I no només pel Museu Nacional d'Art de Catalunya, que diria fins i tot principalment, perquè és la principal pinacoteca del romànic que tenim, sinó perquè també tenim monestirs i esglésies a tota l'àrea metropolitana. Per exemple, el claustre del monestir de Sant Cugat, que és meravellós i és dels claustres més ricament esculpits, i té com a curiositat que l'autor s'hi va fer un selfie, podríem dir. També hi ha un clixé de dir que l'art medieval sempre és anònim i que no importava gens qui feia l'obra d'art. Home, quan podien sí que intentaven deixar la signatura, i en aquest cas l'autor Arnau Cadell es va retratar a si mateix com a picapedrer i va posar Arnau Cadell va fer aquest claustre. Però també tenim les seus de la seu d'Ègara, les antigues esglésies episcopals de Terrassa, que van ser una seu episcopal ja al segle VI i que tenen bases paleocristianes, un conjunt únic al món, i en aquest cas m'interessen perquè tenen una pintura sobre el martiri de Tomàs de Canterbury, amb el cap penjant, que a mi m'ha donat molta carn de mems, i que també és molt interessant de com viatjaven les notícies a l'època del romànic. Hem de pensar que aquest sant va morir el 1170 i aquestes pintures es van fer 10 anys després, que això en època medieval, al segle XII, és pràcticament la velocitat d'un tuit. Segurament per la presència de canonges agustinians anglesos va ser que va arribar aquesta notícia tan de pressa i de seguida es va mostrar aquest martiri de Sant Tomàs de Canterbury. Un llibre que també farà les delícies d'aquells, per exemple, que sou fidels al Festival de Cinema Fantàstic de Sitges, perquè tu parles del gore, d'algunes escenes de l'art romànic, gore absolut, vull dir, digne de la Troma, de la productora Troma directament. Totalment, de la saga de so, del terror cinematogràfic. Sang i fetge a Dojo, que no sé si tenim aquí algun exemple que puguem veure de sang i fetge. El frontal de Durro, que aquest pobre noi el serren pel mig. Mireu de quina manera tan simple i amb aquesta cara, que sembla que no vagi ni amb ell, m'estan serrant, no passa res. I l'altre, doncs, també menjança, aquesta Santa Margarida que és devorada pel drac Rufus, i que també, des de dins, fa el que ha de fer, fa el senyal de la creu de manera pràcticament rudimentària i ja surt de manera miraculosa. I com dèiem, de l'art romànic també podem fer humor, bon humor, humor del fi, que és el que sap fer el Joan Pau, i tu has convertit algunes escenes o alguns detalls de l'art romànic en mems directament. Sí.
no? D'allò de també ens en podem riure, i aquí veiem alguns exemples Donald Trump, per exemple. Donald Trump, que podria ser... Què és això exactament? Això és un ésser monstruós, en aquest cas són pintures d'Itàlia o de Suïssa, no recordo exactament, amb aquest cabell encrespat, i cal recordar que aquí ens va molt bé que en la iconografia medieval els personatges que apareixen de perfil solen ser malvats i intrigants i traïdors. Aquí ho deixo, no? Calla, calla. Doncs aquí ho deixo. O tenim la Venus de Botticelli, que s'apareix estranyament al lloc on hauria d'anar el Crist, en aquest frontal. I se l'estan mirant, I se l'estan mirant estranyat. Tu què fas aquí, no? Doncs això és el que intento jo, barrejar llenguatges artístics. Però si hi ha un mem que ens agrada molt, és aquest últim que posarem per tancar l'entrevista. Joan Pau, que ets tu. Home, sóc jo mateix. Ets tu, amb aquest Crist de taüll, en versió... Tinc la sort que la meva amiga Laura Orri, que fa aquests dibuixos meravellosos i tan macos, doncs em va dedicar a aquesta mena de logo que s'ha convertit en avatar del projecte i que per mi resumeix molt bé, en lloc de l'alfa i l'omega, la R i la C de romànic català. Que li podem agafar una mica d'amor i carinyo al romànic amb aquest llibre, Amb ulls de romànic, del Joan Pau Vinarejos. Moltíssimes gràcies per haver vingut al Via 15. A vosaltres. Molta sort amb el llibre, que vagi molt bé. Gràcies, Vanessa. Molt bona tarda.